Nosaltres demanem una conducta exemplar de la Generalitat, un compromís ètic. Això no és una qüestió jurídica, això és una qüestió política, claríssimament. I és tan política que va ser precisament perquè va entrar Convergència al govern de la Generalitat que es va modificar la posició en aquest tema que estem parlant avui. Nosaltres, clar, quan veiem això ens preguntem si la deixa de l'heretatge pujolista la tenim a Andorra o la tenim encara aquí. Catalunya no és la suma d'unes quantes famílies com alguns es pensen. Pero lo que no se puede hacer es ser muy crítico con los casos de corrupción de otros partidos y luego con los tuyos hacer la vista gorda. Ahir, Esquerra Republicana de Catalunya, com a govern, es va empassar pacíficament tot el que estem parlant, per molt que ara puguin fer postureo o fer-se els indignats. Jo milito i tinc l'orgull de fer-ho en un partit que durant 86 anys d'història i de trajectòria no ha tingut ni un sol cas de corrupció. Mai. Jo voldria que serenéssim una discussió que no té a veure amb si estem combatent o no la corrupció, perquè l'estem combatent amb tota la determinació. Estem parlant de quina és l'estratègia processal que s'està seguint i si fem seguidisme d'uns acords de la Fiscalia i d'un plantejament absolutament sectari i partidista que en aquest cas ha fet l'alcaldessa Colau. Senyor Busqueta, com anem? Bona nit i bona hora. Molt bé, doncs estem molt bé. Ho celebro. No és habitual dir estem molt bé i tal com ho diu vostè, transmetent aquesta sensació de satisfacció. Estem de debò combatent bé la corrupció a Catalunya? Home, doncs a mi em sembla que si tenim en compte, diguem, com ha anat justament aquest darrer episodi, algun element per dubtar-ne, doncs hauríem de tenir. Si més no, doncs jo crec doncs, que el reconfortant és l'actitud, doncs, o si més no, doncs, la votació doncs, en aquest, avui diguem, en seu parlamentària, no? I l'actitud doncs, diguem, de la CUP, doncs, en aquest cas, plantejant que des d'una postura independentista i des d'una postura que aposta doncs, obertament doncs, per construir aquesta República Catalana, la construcció precisament d'aquesta República Catalana s'ha de fer sense tenir cap mena doncs, diguem-ne, de mirament i anant a fons contra la corrupció, que és el que avui ha passat al parlament. Per això avui preguntem a la nostra audiència si la corrupció aturarà el procés. No ho dic pel plantejament que ha fet avui la CUP, o sí, perquè precisament el plantejament de la CUP ha portat una votació que ha dividit Junts pel Sí. No és un fet anecdòtic, eh? Jo penso que l'interessant hauria de ser que el procés cap a la independència ens permetés escombrar la corrupció. Perquè si no, diguem, fundar una república, avançar cap a la reconstrucció d'una societat. Amb aquest llast, jo crec que és quelcom absolutament negatiu. Per tant, la idea, i penso doncs, que aquest seria el recorregut, i seria doncs, jo diria l'itinerari doncs, a seguir, és que el procés cap a la independència esdevingui un procés que ens permeti deixar tot aquest llast de tot el que és aquesta política, doncs, jo diria, fètida, doncs, en el passat. Però és evident que la CUP, encapçalant, liderant aquest moviment que avui ha portat aquesta divisió, també aconsegueix una altra cosa, que la persegueix des de sempre. És evidenciar que Junts pel Sí són dues formacions, una de les quals a vostès els agrada menys que una altra, no? Perquè és aquella, el líder de la qual vostès van voler enviar a la paperera de la història. Sí, sí. Clar, jo de fet ara, i em permetràs que t'ho plantegi així, jo això m'ho miro, doncs, jo m'ho miro una mica des de la perifèria. Sí. No? Però jo diria doncs, que fins i tot en termes del que està representant doncs, avançar doncs, en una direcció ferma doncs, cap a la independència, jo diria que el fet que la CUP fos molt clara a l'hora doncs, de tenir doncs, això doncs, molt explícitament posat doncs, en el seu frontispici quina era la posició al respecte d'Artur Mas, ha sigut un element fonamental doncs, per en aquests moments, diguem, tenir un president com Carles Puigdemont, que és una persona doncs, que no està d'entrada doncs, tacada doncs, per tots aquests processos de convergència, que jo crec que hauria sigut molt diferent si haguéssim tingut com a president algú com Artur Mas, que diguéssim, com a mínim és amic dels corruptes, no? Si no, doncs, aquestes converses amb el senyor Prenafeta, doncs, com a mínim ens permeten dubtar doncs, de la seva pulcritud, a banda de ser doncs, el president de les retallades. No? Per tant, jo crec que la CUP, en aquest cas, mantenint aquesta posició fermament independentista, fermament coherent doncs, amb el que és la neteja de la corrupció, en aquest cas, doncs, també doncs, respecte doncs, al president Artur Mas, ha mostrat doncs, que és possible avançar a pas ferm doncs, cap a aquest procés. En aquest procés. I això ho diu qui era diputat i qui es va sacrificar? Diguem, sacrificar renunciant a l'acte? No, jo de fet, diguem, jo no em vaig sacrificar. De fet, això doncs, va ser una de les, bueno, de les contrapartides, no? Doncs, que en aquest cas doncs,
bueno, Junts pel Sí, en aquest cas doncs, Artur Mas va posar sobre de la taula, i doncs, en el meu cas doncs, vaig ser jo doncs, la persona, com hagués pogut ser qualsevol altra companya, doncs, la que hagués decidit doncs, abandonar l'acte. No? Doncs, vaig ser jo, va ser també el company Julià de Jòdar, i penso doncs, que la decisió doncs, va ser encertada tant a nivell doncs, polític doncs, com a nivell del que ha representat després la trajectòria del procés. I et sents més alliberat? Tu personalment també? Sí, la veritat és que sí. Jo sempre he sigut una persona doncs, que la meva militància l'he portat des del carrer, doncs, participant en lluites, doncs, en aquest cas col·lectives, i el fet d'estar doncs, en la política parlamentària per mi doncs, era una qüestió anecdòtica i que això sí, va ser molt més efímer del que em pensava. Del que t'esperava, sí, evidentment, no? Sí, sí. Va arribar abans d'hora, això, no? I per unes circumstàncies de carambola, purament. Sí, clar, no? Clar, evidentment. Sí. Amb un joc de dir, bé, uns, o sigui, vostès envien el senyor Mas a la paperera de la història i el senyor Mas diu, sí, sí, però sí. Vostès també què fan? I a partir d'aquí, que se n'apartin dos. Sí, jo crec que un sacrifici una miqueta absurd, però bé. Bé, les circumstàncies van ser les que van ser. Avui tenim les circumstàncies que tenim. Les circumstàncies parlamentàries d'avui han arribat, però, en un moment en el que avui tot això també tenia significatiu, però tenia molt de teatralitat, perquè des d'un punt de vista judicial això no va enlloc, perquè just avui era el primer dia que aquesta decisió que s'ha pres al Parlament ja no tenia repercussions judicials, perquè avui començava la lectura de les conclusions del cas Palau. Cas Palau, que la Fiscalia ha intentat anar demostrant que és tant el cas Convergència com el cas Palau. Tenen la sensació d'haver arribat tard per al fet que ja no hi hagi aquesta judicialització de demanar responsabilitats també penals a Convergència? Des d'aquesta perspectiva doncs, és evident, però jo penso doncs, que hi ha un fet doncs, que doncs, en aquest cas doncs, es posa doncs, sobre de la taula, que és el simbolisme. I el simbolisme doncs, de que un Parlament, doncs, en aquest cas el Parlament català, massivament doncs, està votant d'aquesta manera, i deixant sol, doncs, en aquest cas, amb les abstencions, no, diguem-ne, a la part del PDeCAT, jo crec que no és significatiu de cara doncs, a l'opinió que es pot conformar a la societat. Jo penso doncs, que aquest és un element també absolutament rellevant. El Josep Manel Busqueta, juntament amb 11 persones més, o 12, em sembla que sou 12 o 13. Sí, i alguns que no han signat. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, perdó. Amb 13 persones més, i ell 14, han fet via Verkami també un llibre. No l'han fet via Verkami, l'han finançat per poder-lo editar i publicar via Verkami. Sobiranies, una proposta contra el capitalisme. Un llibre que té, el títol és molt clar, una sèrie de característiques. I una que m'ha cridat l'atenció és que als 14 no teniu atribuït ni un capítol ni un apartat dins de cada capítol. O sigui, tots 14 ho signeu tot. I a l'interior no hi ha, ni tan sols en l'índex, la distribució per noms i cognoms i per especialitzats. No, de fet aquesta ha sigut una de les apostes del llibre. Com tu molt bé deies, el llibre és una obra coral, és una obra col·lectiva, en el que diferents persones provenents de diferents àmbits, des de l'àmbit independentista, des de l'àmbit cooperativista, des de l'àmbit de la pedagogia crítica, des de l'àmbit de la intervenció cultural, des de l'àmbit acadèmic, doncs ens vam ajuntar cadascú amb els seus coneixements doncs, i amb la seva comprensió de la realitat, però sempre amb la idea d'intentar construir una estratègia que fos compartida per totes. Diguéssim que no cadascú escrivís o reflexionés al voltant del que sap, sinó que compartís la voluntat, diguem, de teixir aquesta estratègia compartida per transformar la societat, que és el que nosaltres doncs, plantegem en aquest llibre. Una transformació a nivell europeu, perquè en un moment determinat escriviu Europa necessita urgentment idees i iniciatives noves que trenquin amb els enfocaments que han fracassat durant les quatre últimes dècades. De tota manera, lluitar contra el capitalisme és nou? No, doncs evidentment, diguem, no és nou. Jo crec que des que hi ha capitalisme hi ha persones que s'hi oposen per les seves conseqüències socials, per les seves conseqüències ambientals, per les seves conseqüències morals. Nosaltres el que plantegem, diguem, és que tenint en compte com s'està reestructurant el capitalisme després de la crisi, no, doncs en tot el que seria doncs, el procés que s'anomena de sortida de la crisi, el que calen són noves idees des de l'esquerra per entomar quina és la realitat que avui toca viure doncs, a les classes populars i proposar mesures concretes que ens permetin avançar cap a la construcció d'això, d'una societat que permeti la vida plena de les persones. I vosaltres feu primer una diagnosi de per què està fallant el capitalisme a nivell europeu i després, evidentment, presenteu unes alternatives. El capitalisme falla perquè el capitalisme ha perdut el contrapès que tenia a l'Europa de l'Est i a l'ex-Unió Soviètica? Des d'un punt de vista ideològic, Europa? Aquest és un fet
important, diguem, el fet de que no hi existeixi un contrapès, doncs fa que el capitalisme o la lògica de desenvolupament del capitalisme sigui molt més agressiva. Però hi ha un fet que jo diria, doncs, que en aquest cas és cabdal. El que nosaltres, doncs, estem vivint des del 2007-2008, quan eclosiona la crisi, és un procés de reestructuració, diguem, del capitalisme que es basa sobre tres característiques molt concretes. Una, s'incrementen els processos d'explotació laboral, diguéssim. Les persones cada vegada tenen pitjors feines i pitjors remunerades. En el cas català, per exemple, un 12% dels treballadors i les treballadores són treballadors i treballadores pobres. Per altra banda, no només és explotació, és despossessió. Cada vegada veiem com tota l'esfera dels drets socials, dels drets ciutadans, fins i tot dels recursos naturals, es posen a disposició de l'obtenció del benefici privat. I per altra banda veiem com tot això, diguem, es fa cada vegada d'esquena a la ciutadania d'una forma, doncs, més precisa. És en àmbits allunyats de la ciutadania on es prenen les decisions. L'important per nosaltres és assenyalar que aquesta lògica de reestructuració del capitalisme, que aquesta sortida de la crisi, no és cap bona notícia per a les classes populars. I que en bona mesura ens està portant a una situació en la que el pacte social, la via socialdemòcrata, el que en una part del món, sobretot a Europa, després de la Segona Guerra Mundial, havia permès consolidar una lògica de creació de beneficis en termes de creixement econòmic, que es podia redistribuir una part pels empresaris, una part pel capital, i l'altra pel treballador i les treballadores amb polítiques socials, això se n'ha anat en orris. El capitalisme avui no permet una lògica redistributiva. Per tant, avui en dia ens trobem, tenint en compte que la sortida de la crisi és a base d'explotació, a base de despossessió i a base d'autoritarisme, en un conflicte obert entre la reproducció del capital i, per una altra banda, diguem, la reproducció de la vida. Saps que, sense tanta concreció, però algunes coses, idees semblants en aquesta darrera campanya electoral francesa, les deia la senyora Le Pen? Sí, i a més, doncs, jo penso que aquest és un dels desafiaments que el llibre vol plantejar. L'esquerra ha de ser audaç. L'esquerra no pot deixar ni el debat al voltant de què està representant el procés de construcció europea avui, què està representant l'euro, què està representant la globalització, què representen aquests nous projectes de l'arquitectura capitalista global com el TTIP, el CETA o el TISA, en mans de l'extrema dreta. Perquè si no ens trobem amb el que ens estem trobant. Per exemple, Anglaterra, el Brexit va ser suportat sobretot pel vot de les classes populars descontentes amb el que representava la política europea. I qui va, doncs, en bona mesura, doncs, tirar endavant aquest vot van ser posicions de l'extrema dreta. El mateix que està succeint a França, però el mateix també que va succeir als Estats Units amb el recolzament, diguem-ne, a Donald Trump, o el mateix que pot estar succeint a altres països europeus. L'esquerra no pot deixar en mans, doncs, de l'extrema dreta el que són els plantejaments de transformació profunda d'aquesta realitat, perquè si no ens trobarem engendrant un monstre. Josep Manel, gràcies per tornar al programa. Aquest és el llibre Sobirania, és una proposta contra el capitalisme. Anava a dir a propòsit d'Esquerra, però potser si dic a propòsit d'Esquerra demana aquest programa Pedro Sánchez, ja em diré, escolta, perdó, Pedro Sánchez no el considereu d'esquerres vosaltres, o sí? Més d'esquerres que Susana Díaz, suposo que sí, o no? Pedro Sánchez s'ho hauria de plantejar, doncs, jo diria que s'hauria de plantejar exactament què significa avui, doncs, un partit socialista que, com en el cas de França, doncs, per exemple, igual estem parlant de què ja ha passat a la història.